L'any 1935, Josep Sunyol i Garriga es va fer càrrec del club. Sunyol, industrial, era director del periòdic La Rambla i diputat per Esquerra Republicana a les Corts de Madrid. El Barça tenia aleshores 7.738 socis. Sunyol va intentar dinamitzar l'equip i va fitxar el millor entrenador d'aleshores, l'irlandès Patrick O'Connell, i va incorporar nous jugadors com Iborra i Balmanya. Van guanyar el Campionat de Catalunya i van disputar la final del Campionat d'Espanya contra el Madrid el dia 21 de juny del 36 a València. Escolar va fer una actuació sensacional, però van poder més els encerts de Ricardo Zamora com a porter de l'equip blanc en el que seria el seu darrer partit abans de retirar-se. Per cert que em va fer una parada molt bona, que va ser el que va decidir, com aquest que diu el partit, sí. Ja em recordo d'aquesta jugada, ja. Per mi ha estat un dels millors porters que hi ha hagut aquí a Espanya. Sí, era dels últims partits ja que feia el Zamora, i el vaig trobar que estava en una forma fantàstica i m'ho parava tot, sí. El Zamora tenia un avantatge enorme i és que ho tenia tot com a porter. Per mi era el millor porter que hi ha hagut. Era un home que dominava la zona defensiva, manava els defenses, els feia col·locar, els feia entrar, i ell quan sortia, que sortia poc perquè en aquella època sortia poc, però quan sortia ho arrotllava tot, de modo que la gent ja s'hi fixava una mica amb el Zamora. Ell tenia una espècie de manera de ser que quan feia exhibicions feia la zamorana clàssica, que volia dir amb el colze, venia la pilota i ell en vez de blocar-la, això posava la mà darrere i feia clac, així. I feia molt bonic, però això només s'ho guardava pels partits aquests amistosos. «26 dies després, l'exèrcit d'Àfrica, sota el comandament de Franco, se sublevava i començava la Guerra Civil Espanyola. Josep Sunyol va celebrar una assemblea el 16 de juliol del 36 en vespres a la insurrecció que va dividir Espanya en dos bàndols. Amb les limitacions derivades de la situació, la vida del club continuava i el 31 de juliol encara es va celebrar una segona assemblea en la qual s'informava de diversos esdeveniments conseqüència de la guerra. El president Josep Sunyol, com a diputat, va viatjar a Madrid via València amb cotxe per visitar els voluntaris catalans de la columna Macià Companys. Vora la serra de Guadarrama, el xofer va entrar en zona nacional per equivocació i Sunyol va ser detingut i afusellat immediatament sense judici previ. Tenia 38 anys. Sembla ser que ell va ser possiblement traït, fins i tot, pel mateix xòfer que duia el cotxe, que era un xòfer del parc d'automòbil de l'Exèrcit de la República, però que havia en algun moment donat la seva opinió d'amistat o d'admiració envers el coronel Aranda, i van ser retinguts per un grup de soldats, que ells em sembla ser que no van identificar. Aquests soldats van resultar ser soldats feixistes i els van parar just al costat del quilòmetre 52 de la carretera de Segòvia. I allà els van escorcollar al costat mateix de la fita del quilòmetre 52 i en saber que es tractava del president del Barça i en saber que es tractava d'un polític catalanista republicà, el van afusellar allà mateix juntament amb dos dels seus acompanyants.